Força disputadíssim en el que la millor pegada del Viladecans, malgrat alguna que altra avantatgeta que li ha donat l'àrbit, ens ha guanyat el partit. Sí, estic d'acord amb les tres observacions que has fet. Crec que ha estat un partit molt disputat, crec que ha estat bonic de disputat perquè era un partit molt equilibrat i ho estaven fent molt bé els dos equips. I a partir d'aquí crec que no han tingut la sort de jugades puntuals, que potser l'àrbit hagués pogut decantar més a favor nostre, i l'encert. Crec que hem tingut nosaltres també les mateixes ocasions que ells. Crec que fins al 2-0 hi ha un partit, després hi ha un altre partit. Crec que fins a aquell partit crec que no mereixien perdre per a res i crec que ells han tingut més encert que nosaltres i això està la diferència.